Dins de l'obscur nadar constant, amant en fuga, en arca mínima mor la balena, i es debat a la deriva, a plena llum, per desfer-se'ns a la platja. Aquest és el Univers... poema que dona nom al primer llibre recent publicat de Núria Busquet, Arca mínima. Un debat intern sobre la relació del propi cos, la ment i l'esperit. Si arribem a la conclusió que el cos i les perits són una mateixa cosa i que formem part d'un tot, aquesta mena de ràbia que sembla que li tenim al propi cos, que es pot debatre des de molts des, des de molts aspectes, passant pel feminisme i el patriarcat i tot plegat, o passant per la necessitat d'agradar o passant per pel el desconeixement que podem arribar a tenir sobre el nostre propi cos o la inadaptació dintre una societat. Poesia per pensar-la i debatre-la. La poesia, tal com jo l'entenc, parteix d'una un, anàlisi. La poesia generalment es relaciona amb, amb, una, amb una cosa passional, que parla de l'amor i coses així. Tal com jo l'entenc, no és així. Diu que l'educació poètica és força mediocre i que caldria posar més èmfasi en la literatura per part de les escoles.